molt la manera de com feia les formacions, perquè a Mallorca no ho feim, això. I bé, feim qualque cosa, però no igual, no tan ben organitzat. A mi m'agradaria que cada any poder venir com a monitora. I també el fet de poder conèixer-nos entre tots i poder estar tots els monitors junts i veure realitats superdiferents. Però la jornada ha estat, jo crec, una manera com interessant de poder veure com funciona tot per darrere, no? Jo havia participat alguna vegada a la professió de trucar jove, però clar, el fet que no hi hagi infants, ni joves, ni res, canvia molt la perspectiva de tot. Sí, jo és la meva primera trobada que preparo des de dins la comissió. I és que és una experiència de la qual podem conèixer, no? Tota la feina prèvia que hi ha darrere d'una trobada de monitors, que és molta, i que moltes vegades queda tapada fins i tot per coses del dia a dia, que la gent ho dona per fet i la veritat és que tot té un significat i un per què que prèviament, bueno, ho hem estat treballant aquest any nosaltres. Doncs participem a les jornades de monitors i monitores cada any que podem, perquè és un espai on ens trobem amb altres esplais de tot Catalunya que fan activitats diferents a les nostres. Sempre aprenem alguns recursos, ja sigui una dansa per matar el temps o algun joc guai per colònies.